El setmanari patrocina Redacció Berga. Les altes temperatures que s'han registrat aquest cap de setmana arreu han contribuït a que la tradicional festa dels Elois fos una celebració reeixida i participada. Centenars de persones van participar aquest dissabte a Berga en la passada que va omplir els carrers del barri vell amb genets i ciutadans que van agrair la remullada dels veïns. Després de la passejada, el moment de la benedicció va ser també un dels actes més populars i concorreguts, tot i les elevades temperatures, ja al punt del migdia. Les notes de la banda de música van amenitzar el recorregut pels carrers fins la plaça de la Font del Ros, on va tenir lloc la benedicció. Al matí va continuar amb la recreació de les noces típiques de l'Alt Berguedà, la litúrgia en honor a Sant Eloi i el folklore, que va capitalitzar la interpretació del Ballet de Déu. Finalment, el vessant més institucional va estar protagonitzat per l'entrega de les ferradures d'agraïment a les ànimes de la festa. Tot i ser una edició que ha comptat amb molta participació i complicitat per part de la ciutadania, la Festa dels Elois no ha acabat de recuperar el protagonisme que havia tingut fa dècades, quan aquesta celebració havia esdevingut una de les principals celebracions del calendari festiu local, inclús més destacat que la Patum. Carnestoltes ja té una altra data al calendari fora de l'hivern, com a mínim al Berguedà. La Pobla de Lillet va fer aquest divendres un carnaval. Desenes de persones es van concentrar a la plaça Xesco Boix per participar del Cercavila i el Cercatasques, que va anar animant els veïns que a les 9 del vespre van poder disfrutar d'una sardinada popular. Com en tota bona cita, amb la disbauxa com a protagonista, el Carnestoltes estiuenc va tancar-se amb un ball.